La platja d'Estrenc tornarà a tenir l'aspecte verge de fa 50 anys, sense cap gandula ni per sol. Només dos bars desmuntables de 20 metres quadrats en 3 quilòmetres i la torre del socorrista. Demarcació de costes limitat per l'informe preceptiu dels tècnics de Medi Ambient del Govern Balear ha concedit l'autorització a l'Ajuntament de Campos per poder licitar els lots de 6 bars i 305 gandules a les platges de Sarràpita, Sescobetes i Escoto als Estanys. S'espera la publicació de l'oferta aquesta setmana al BOEIP. Entenem que Estrenc ha de ser un espai natural, el qual evidentment ha de poder seguir sent gaudit per part de tots els usuaris, però que en la mesura del possible doncs s'han de reestructurar totes aquestes pressions que fins a l'any passat se manifestaven a partir d'una sobreocupació de servei de temporada. Les casetes que es permeten per fer de bar han de funcionar amb plaques solars. No poden utilitzar generadors elèctrics ni gas butà. Han de tenir dos banys químics, un d'ells per a persones amb mobilitat reduïda. El consistori espera que algú vulgui pagar el mancó 50.000 euros per explotar-los. En fora queda el 2011 quan es cobraren 3,8 milions d'euros per 5 barets i més de 1.800 gandules. En total estan autoritzades unes 300 hamaques. L'Ajuntament envia demanades 900. Clar, nosaltres no estem conformes amb això perquè suposaven uns ingressos importants per l'Ajuntament de Campos i eren importantíssims pel pressupost municipal perquè suposaven un 10% del pressupost anual de l'Ajuntament de Campos. La neteja l'ha d'assumir l'empresa concessionària, manco la retirada de les restes de Posidònia, que només la poden tocar agents de la conselleria. El permís, a més, limita la música fins a les 8 de l'hora baixa per no molestar la fauna.